No entenc per què el PDeCAT no ha entrat al Parlament. Si el nostre programa electoral era claríssim, puta CUP! Bravo! Molt bé! Bravo! Sí, senyor! Bueno, això que hem vist era el PDeCAT, eh? Que va desaparèixer a les eleccions del 14F, diguem-ne. Sí! Bravo! Bravo! Senyor Durant, doncs és la quinzena vegada que visita el museu aquesta setmana, home. És que m'ho passo pipa. I per què van desaparèixer? No serà perquè van trencar amb Unió? Prou, Cerillo. Vols fer el favor de deixar-me en pau? Calla, convergent de la punyeta. O millor dit, ex-convergent de la punyeta. Vinga, va. S'ha acabat la visita, va. No, torni-m'ho a explicar. Per què vol que li expliqui si ja ho sap tot vostè, home? Jo sí, però és que avui he vingut amb la meva neboda. Torna-li a explicar, convergent de la punyeta. De tal calvo tal estilla. Que no! Que aquí no hi ha nada más que ver! Anda, circulen! Escolti, li torno a pagar l'entrada, que se debe! No, que se debe! No, li pago el doble, el triple! Oh. I una nit al Palas! Re, doncs és igual. Ens ho imaginem. Ja!